Alguna vegada t'has preguntat com es pot garantir que l'energia que consumeixes és 100% renovable? Seria genial poder dir-te que l'energia que arriba a casa teva prové directament de les plaques solars que Barcelona Energia gestiona al Parc del Fòrum. Però la veritat és que no podem per un motiu evident. No es pot tirar un cable nou cada vegada que algú canvia de comercialitzadora. I com és possible que Barcelona Energia es defineixi com a 100% renovable si és el mateix cable el que subministra a tothom? Doncs gràcies a les garanties d'origen, que és un certificat oficial publicat per la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència on s'indica d'on prové cadascun dels quilowatts-hora que ha venut una comercialitzadora durant l'any anterior i quantes emissions de CO2 i residus radioactius ha generat. En el cas de Barcelona Energia, com que només ven energia 100% renovable, sempre certifica 0 emissions i 0 residus nuclears. En definitiva, si volem reduir l'impacte del nostre consum en el medi ambient, hem de deixar de banda l'ús de fonts contaminants. I això ho podem fer amb un petit gest com és contractar l'electricitat a una comercialitzadora que només vengui energia de productors renovables.